Hola, benvinguts al meu videoblog, Coses de la Júlia. Abans de tot volia respondre els dubtes d'ahir del Joan i el Jordi. I sí, el pòster de darrere meu era de la Pipi Calces Llargues, perquè, bueno, m'agradava moltíssim aquesta sèrie. I la música del final era d'Ivaser, dels Pixies, que si vols ho pots trobar a Spotify, Jordi. I, bueno... pel dia d'avui. Us en recordeu d'aquell noi que m'agradava tant, que sempre li anava al darrere, però que ell passava de mi i es va acabar liant amb la meva millor amiga? Doncs flipareu com canvien les coses, però està dormint aquí al costat. Per això parlo tan fluixet, perquè no el vull despertar, perquè abans he deixat fet pols, que ja no m'aguanten res, i l'he deixat dormint una miqueta. És superfort, perquè tant que se'n reia de mi abans i tot, i ara que si perdona'm, que si m'agrades moltíssim, que si mai no m'hauria liat amb la Marta sapiguent que tu m'anaves al darrere. Bueno, és increïble. Tan mascle que semblava i ara és com un nen petit, que fa tot el que jo li dic. Ai, però bueno, ja li he dit que avui seré jo la que li farà fer tot el que jo vulgui. El voleu veure? I bueno, si voleu us ensenyo les cosetes que he portat així per passar una mica l'estona. Em van agradar molt les idees que em vau deixar al Facebook i al Twitter, però bueno, el que em va dir l'Enric de començar traient-li les dents i tal, he pensat que ho deixaria pel final perquè, clar, això voldria dir que va una mica massa ràpid. He portat una claueta anglesa, un martell i una serra per passar una mica l'estona. L'última que li quedava. Bueno, espero que m'aprovi el Perceval amb el que m'estic currant. No deixeu de visitar el meu blog. Fetanets...